benvinguts al concert de Nadal de l'agrupació coral Cardedeuenca. Per tancar l'any, la coral de Cardedeu va oferir un concert nadalenc un tant especial, ja que es va aprofitar per a fer una recaptació per a la Marató de TV3 amb la col·laboració de l'entitat Onco Cardedeu. Aquesta entitat és d'ajuda psicològica per a famílies que tenen parents amb càncer. El recital de cançons va patir unes innovacions que el van afavorir, ja que hi va haver moviments escenogràfics com el cantar a la balconada interior de la parròquia i davant del públic a les escales de l'altar. El concert va ser composat per cançons tradicionals en diferents idiomes, com l'anglès o català, intercalant-se amb el cantar de les dones, els homes i mixtes. Així com també van comptar amb la col·laboració d'una cantant estrangera que va oferir un solo molt emocionant.